sí, no? Sí, està gravant. Hola, hola, som el Marcus, la Leila i el Janus, habitants de l'hemisferi nord de la Terra, l'única part habitable del planeta. Si esteu veient aquest vídeo és que heu arribat a l'asteroide B612. B612 és un petit asteroide a la galàxia del Petit Príncep. Està molt lluny de la nostra Via Làctea, a 163.000 anys llum, molt a prop del Gran Núvol de Magallanes. Heu fet un viatge molt llarg i esteu molt contents de que estigueu aquí, però ara podreu començar la primera missió d'aquest viatge. Els nostres avantpassats ens van parlar molt de l'asteroide B612. A la seva galàxia també va patir les conseqüències d'un gran consum que va fer d'aquest un planeta inhabitable com la Terra. Ara, B612 és un planeta que ens ha de servir per reflexionar sobre les coses importants de la vida. B612 és un planeta que només hi viu un sol ésser, el Petit Príncep. Ell ja trobarà la manera de posar-se en contacte amb vosaltres, però és molt important que seguiu les seves instruccions, perquè vosaltres sou la gran esperança del nostre planeta. Tot el que aprengueu a la galàxia del Petit Príncep ens ajudarà a prendre consciència planetària i a més ajudarà a les noves generacions a no repetir els mateixos errors que vam cometre nosaltres. La Terra encara no és morta. Està en fase de regeneració, però encara no poden tornar els milers i milers d'habitants que van marxar. Per això, encara falta molt de temps, i aquest temps l'hem d'aprofitar per reflexionar i pensar en com podem conviure amb la Terra sense destruir-la. Aprofiteu bé el temps. Sembla que hi ha interferències a causa de la pluja solar. Companys, confiem en vosaltres. Recordeu, el Petit Príncep es posarà en contacte amb vosaltres. Seguiu endavant. Fins aviat!